Aquest és un programa patrocinat per la Federació de Bàsquet de les Illes Balears. Bon vespre, ben trobat una nova edició de Dies de Bàsquet. Obrim la paradeta on això és tot el que hi tenim. El Palma conserva el coliderat de l'Alep gràcies al triomf davant el Plasencia. El Drac Inca cau a Donosti amb un Bruesa que està enratxat. Els Inquers ara són tercers de l'Alep. A Lliga Femenina 2, Òlid, Solla i Nàcers continuen ferms al capdavant de la classificació. Aquesta setmana s'imposaren a Vinaròs i Estàdium Casablanca. A la Lliga EVA, el grup Hotel.com de Muro se refà amb una victòria a Montsó. A Gent de Bàsquet coneixerem el perfil de Xavi Sastre. I tancarem la paradeta amb les millors jugades de la setmana. Resultat de l'Alep a l'11a jornada. Lleida 80, Los Barrios 81, Bruesa 101, Drac Inca 95, Cantàbria 77, Calpe 60, Múrcia 71, CAI Saragossa 77, Lleó 80, Gijón 69, Melilla 87, Tenerife 72, Huelva 81, Tarragona 71, Palma Aquamàgica 61, Plasencia 56 i La Palma 70, L'Hospitalet 72. La clarificació l'encatçalen Lleó i Palma amb 20 punts, Drac Inca en 19, Cantàbria en 18, Bruesa, Los Barrios, Tenerife, Saragossa i Huelva en 17, amb 16, Múrcia, L'Hospitalet, La Palma en 15, Plasencia, Calpe, Tarragona i Gijón, amb 14, Lleida i tanca el Melilla en 13. It's your world and I'm just a squirrel trying to get a nut to move your butt to the dance floor. So yo, what's up? Hands in the air, come on, say yeah. Everybody over here, everybody over there. The crowd is live and I will do this food. Palma Aquamàgica 61, Plasencia 56. El Palma Aquamàgica s'apunta un triomf més en el seu caseller i encara que jugant malament davant del Plasencia Galco, demostrar perquè és un dels conjunts forts d'aquest Alep. Dos dels conjunts que menys punts encaixen, però també dels qui més punts fan, i ho deixaren prou clar a Son Moix. El Plasencia demostra durant el partit que venien la lliçó molt ben apresa i va practicar una defensa molt seriosa. Va tancar la ratxa de fons, té el subministre de pilotes en el pel baix en els homes alts del conjunt de l'Oi 12. El quadre de Dani García va sotmetre en el líder a un autèntic tercer grau defensiu en la permissivitat de la parella arbitral. D'entrada, els placentins s'apropiaren de la pintura i apretaren les clavijes a Miller i Battle, evitant qualsevol ensurt inicial. Per més indri, el de 12 varen estar negats en estir exterior, el manco en els primers períodes, 0 de 4. Juanma Ruiz i Battle eren els jugadors que millor veien cistella. Per part extremenya eren Ward i Pou els qui feien mal des de distàncies curtes. L'electrònic se movia molt poc, la diferència més àmplia per locals varen ser 5 punts gràcies a un parcial de 8 a 2 que deixava el marcador 16 o 11 a 2 minuts del primer període. El Plasencia va reaccionar molt ràpid gràcies a un parcial de 0 a 7, donava la volta i s'apuntava el primer parcial per 16 a 18. El conjunt local pecava d'ansietat, en el ritme lent i sense control de rebot. Robert Maras debutava amb una cistella, donava la benvinguda a la seva afició. Però li van assenyalar tres faltes molt ràpides que el van fer seure més aviat de lo que 12 en feia comptes. En el descans, 32-34, pels extremenys que seguien aguantant el seu ritme. With the face, pajamas live in effect, and I don't waste time on the mic with a dope rhyme. Jump to the rhythm, jump, jump to the rhythm, jump, and I'm here to combine beats and lyrics to make you shake your pants, take a chance, come on and dance. Guys, grab a girl, don't wait, make a twirl, it's your whirl and I'm just a squirrel trying to get a nut to move your butt to the dance floor. So yo, what's up? Hands in the air, come on, say yeah. Everybody over here, everybody over there, the crowd is live and I'm
La sortida del tercer període va canviar el panorama. Va ser el moment de Sean Miller. El joc mallorquí va respirar una mica d'alegria i, conduït per Xavi Vallmajor, va sortir un parcial de 17-5 que mandaven el Palma 10 punts amunt. Però l'avantatge duraria poc. Un canvi defensiu de Dani García va tornar a introduir en el conjunt extremeny en el partit. Els de 12 van tornar a caure en els errors dels primers períodes i serien aprofitats pels extremenys per posar-se una altra vegada a tir. S'entrava en el darrer període amb un marcador de 51-49 i amb dos conjunts tingueren els mateixos guarismes durant 6 minuts i 20 segons. Molt d'errors de Vallcistella degut a la duresa en què s'empraren els homes alts del conjunt extremeny, amb una defensa més adient d'un equip de la National Hockey League que no del bàsquet FIBA. La parella arbitral, formada per Munar i Zamora, va tenir un vespre en què no estaven per la feina, al manco per resoldre si qui els girava. Battle, amb una esmaixada, anunciava que s'havia acabat el que s'hi donava. Miller el secundava per donar un poc d'oratge en el marcador i Johnson pareixia que donava la puntilla a falta d'un minut. Robava una pilota i posava a 59-53. Però a falta de 37 segons, una falta infantil de Juanma Ruiz a punt va estar de complicar sa vida a l'Aqua Màgica. Un 2-1 de Barcelona va deixar la diferència a 3 punts, però la tònica d'errors d'ambdós conjunts se va mantenir. I tan sols el bonus va permetre en el Palma deixar el partit dat i beneït. Upside down, easy now. Let me see you move. Bueno, nosotros habíamos planteado un partido, intentábamos plantear un partido tremendamente defensivo, ¿no? Queríamos que ellos no corriesen y sobre todo queríamos defender las situaciones con sus bases, ¿no? Y yo creo que lo hemos conseguido, ¿no? Hoy ha habido dos jugadas clave, una de Barceló, que cuando tiene que jugarse una canasta para ponernos por delante, se la bota en el pie, y el balón final de Marc, que también se la bota en el pie, o sea, que yo creo que es la diferencia, ¿no?, que ha habido entre uno y otro equipo, ¿no? Ellos, cuando Sean Miller la ha tenido que meter, la ha metido, cuando Battle la ha tenido que meter, la ha metido, y cuando Vallmajor la ha tenido que meter, la ha metido, ¿no? Yo creo que es la diferencia que hay de calidad cada día más abrumadora en esta liga. A mí, el Palma Agua Mágica a mí no me ha sorprendido nunca. Un equipo que tiene este equipazo a mí no me sorprende para nada, vamos. A mí me parece que está entre los 5 mejores equipos de esta liga. Un juego interior yo creo que impresionante, dos bases, sobre todo Vallmajor, de lo mejor de la Liga LEB en los últimos años, Juanma Ruiz de los mejores aleros, Stevie Johnson, un alero que ha demostrado mucho. A mí me parece que está entre los 5 mejores equipos de la liga. A mí en ningún momento me ha sorprendido este equipo. Sí, no, la verdad que no hemos jugado nada bien. Quizá defensivamente en la segunda parte sí hemos estado en buen nivel. Lo que no hemos hecho en la primera, nos hemos contagiado de su ritmo, que era lo que más temíamos. Y bueno, no hemos sabido, primero defensivamente, estar al nivel que estábamos acostumbrados, sobre todo en los primeros 20 minutos. Y ofensivamente hemos tenido muchísimos problemas que venimos arrastrando ya desde la semana pasada. Estoy cansado ya porque ya llevo 2 o 3 partidos observando exactamente lo mismo. La semana pasada en hospitales nos cosieron a golpes y a contactos y no señalaban ninguno, y hoy estamos con la misma cuestión, ¿no? Entonces, no sé si es que tanto Inca como nosotros molestamos en la parte alta y quizás se empieza a dar cuenta la gente de que nosotros vamos en serio y que los dos equipos vamos en serio, pero me parece sospechoso que llevo 2 partidos con contactos clarísimos, con faltas clarísimas que no se nos señalan, y nosotros en nuestra zona ahora prácticamente no podemos ni siquiera jugar, ni siquiera hacer un contacto, ni siquiera, no sé, los pasos exactamente lo mismo. O sea, veo que no hay el mismo criterio para los dos equipos, y esta tendencia la llevo observando desde hace 3 partidos, ¿no? Y como noto que los demás también protestan y lloran, pues ya es hora de que yo también lloro desde las victorias, no desde las derrotas, como quizás hacen otros. Y entonces espero que la gente tome nota y que cuando venga aquí nos respeten un poquito más, ¿no? Bueno, viene una liga diferente, donde los contactos son diferentes, donde los pasos son diferentes, y al principio pues le ha costado. La verdad que en 2 minutos no le han dejado prácticamente ni jugar. Hemos arriesgado, entre comillas, con él, porque arriesgar con un jugador de su calidad, lo hemos introducido en el tercer cuarto como para iniciar el partido, y yo creo que hemos estado mucho mejor, con mucha más solidez en el trabajo defensivo, y a partir de ahí
Yo creo que hemos construido mejor nuestra defensa y en ataque pues hemos tenido un poquito más de fluidez, pero bueno, no hay que dejar de pensar que es un jugador que lleva 4 días, que se ha adaptado bien, que conoce bien los sistemas, pero bueno, que no conoce tanto también los compañeros como el resto de jugadores, ¿no? Pero yo creo que ha hecho un buen trabajo, que irá a más, estoy convencido, y que con él pues tenemos un cuarteto interior pues muy, muy fuerte, ¿no? Bruesa Guipúscoa 101, Drac Inca 95. El Drac Inca caigué al Gasca, la pista del Bruesa Guipúscoa, que ja té l'etiqueta de mata gegants. L'equip basc s'adjudicà un encontre espectacular, ple d'alternatives i emoció per obtenir 2 punts que ja el converteixen en un dels aspirants als llocs de play-off. Un partit d'aquells per guardar en vídeo, tant en dos conjunts varen jugar sense mirar el marcador. El conjunt de Bors, des de començament, va fer valdre la seva fortalesa sota cistelles, a on els locals tenen la principal mancança per la mancança de centímetres. De tot d'una, va ser Reynolds qui va agafar la iniciativa des de qualsevol distància. Reynolds anotava. Aquesta setmana torna a apuntar a l'MVP. 32 punts, 6 rebots, un tap i 4 assistències, a més d'una recuperació i forçar 5 faltes foren la targeta del nord-americà. Els donostiarres de començament estaven desorientats, tenien certa por a un Drac Inca que venia amb una condició de co-líder, però que el primer quart van acumular molt d'errors. L'únic jugador del Bruesa que se salvava de la desfeta era David Dobles, 14 punts en el descans. Les distàncies duen camí de ser d'escàndol favorable en el conjunt d'Abos, que tancava el primer quart impecable, 9 punts d'avantatge. Les coses varen transitar igual en el segon període. Reynolds seguia dominant damunt la pista i Abos el va haver de seure quan el Drac mandava 12 punts. Aquí va començar la remuntada d'un Bruesa que se torna a ficar en el partit gràcies al despertar del nord-americà David Smith. Nacho Martín també s'erigint protagonista. Va jugar de lo que li va demanar Fisac. Va fer qualsevol cosa, compaginar de l'E, de pivot i fins i tot per acabar amb uns espectaculars percentatges, 85. En tirs de 2, 6 de 7 la seva targeta, un 50% en triples i va tornar loca a la defensa del Drac. Junt amb Dobles, que anotar 9 de 10 en tirs de 2, varen estirar del Bruesa. Els números globals varen donar una valoració de 125 per 96. L'equip basc començà a entonar-se al joc interior, com proven els 11 rebots més capturats i el 77% d'encert a la pintura. Abos, tècnic de l'Inca, va cercar la solució de canviar defensa zonal, però el Bruesa en va sortir reforçat. Inca va arribar a gaudir d'un avantatge de fins a 12 punts a banda de descans, però els de Fixac varen saber frenar a temps el ritme de joc de Zinqués. En el descans arribava ja en 50-52. A la represa, el Drac Inca estirà el marcador amb un parcial de 6-12, 56-64, però la resposta basca va ser letal. A 14 minuts del final, la distància era de 11 amb un per Inca. Un triple de Galilea posava el Bruesa a 8. Despertava en aquests instants el conjunt donostiarra i quan pareixia que l'Inca se'n podia anar, Porfi Fisac se la va jugar. Va posar tots els seus jugadors en defensa zonal i el resultat va ser excel·lent per donostiarres. Un parcial de 15-0 del Bruesa va fer que el públic despertàs i dugués en el seu equip fins al final amb volandes. D'un 56-67 se passava una altra vegada amb un 3 i no res a un 71-67. Reynolds feia en aquests instants tota la feina del Drac, pràcticament en solitari, secundat per Jagla, però el temps de partit ja el marcava un Bruesa que no deixava escapar en l'últim tram de partit. L'avantatge aconseguida, el partit en mans de Galilea i el Gasca, que s'ha convertit en una pista prohibitiva. Ja han caigut Tenerife, el CAI i aquesta setmana el Drac. Now hit the dance floor, it's gonna make you sweat till you bleed. Is that open up? Indeed, I paid the price to control. Feia estona que Son Moix no veia tant de públic a les seves graderies. El partit davant el Plasencia va aconseguir reunir més de 2.500 persones per veure el partit del Palma Aquamàgica. L'iniciativa de la directiva palmista d'un euro la entrada va caure bé entre el públic. Molt de lots, molta jovenaia, amb ganes de veure en el conjunt cares líder de Salep. Una experiència que de ben segur tornaran a repetir. Però la propera vegada igual no costa un euro, costa més caret. We'll be right back.
Resultats de la vuitena jornada a la Lliga Femenina 2, grup B. Tenerife 86, Viladecans 87. Joventut Mariana, Olitzolla 76, Vinaròs 53. Olesa 80, Mataró 68. Irlandeses 54, Segle XXI 66. Acre Leuca 74, Tabiraco 52. Casablanca 52, Nàcer Jovent 55. Lima Horta 50, Valls 65. La clarificació l'encatxalen Olitzolla, Acre Leuca, Nàcer Jovent i Segle XXI amb 14 punts, Viladecans i Olesa amb 13, Tenerife amb 12, Valls, Irlandeses, Lima Horta, Mataró i Vinaròs en tenen 11, Casablanca en té 10 i Tabiraco tanca en 9. Olitzolla 76, Vinaròs Aguimar 53. L'Olitzolla aconseguí una treballada victòria davant el Vinaròs en un partit que va anar bastant igualat en els tres primers períodes. El Solla va començar a remolc, però va començar a treure avantatge en el darrer minut del primer quart, quan en 14 a 14 va clavar dos triples pràcticament consecutius de Sílvia Lara al darrer sobre la bocina i deixar el primer acte sentenciat amb 20 a 14. Això dona ales al Solla, que controla la situació en el segon període, gràcies en part als múltiples errors de les jugadores visitants en atac. Les solleriques dominaven el rebot, prova d'això són els 53 que en capturaren per contra de 27 que varen capturar les castellonenques. Al descans, el conjunt de Miquel Ballester ja dominava per 36 a 27 i estava oferint bones sensacions, tantes que sortiren relaxades en el tercer període. Un parcial de 0-6 va provocar l'alarma en el conjunt de Miquel Ballester. El Vinaròs s'espavilava i se va arribar a col·locar a un punt d'avantatge 42-41 a manca de 5 minuts. A partir d'aquí va sortir el Jani de les solleriques. Raquel Sánchez de la Campa va ser el principal artífex de la desparcial, un parcial de 14-0 que va deixar el partit pràcticament dat i beneït. El Solla va destacar Raquel Sánchez de la Campa en 10 punts, Sílvia Lara que en va fer 12 i també la participació de Dani Hutchinson a Davall Cistella també en 13 punts. Estàdium Casablanca 52, Nàcer Jovent 55. El Nàcer Jovent segueix la seva ratxa ascendent, continuen segones de la classificació gràcies a la victòria a Saragossa, la setena de la temporada a una pista complicada com a la de l'Estàdium Casablanca, un partit que va estar presidit per igualtat durant tots els minuts de joc. Si bé les mallorquines feren la feina de pres, el primer parcial ja se l'anotaven Cerdas García per 11 a 14. El segon, hi havia igualtat, 8 a 8, però els palmesanes s'anaven en el descans amb un avantatge de 19 a 22. Amb dos conjunts, basaren els partits en les defenses, que sempre s'imposaren en el joc d'atac. En el final, Sencer seria el principal aliat de les mallorquines. Destacaren en el conjunt d'Art García els 10 punts de Sonia Juanes, els 13 de Morillo o els 11 de Vinyola. Com no, Silita Tomàs també participà en 12 punts. Nutinen una miqueta més gris amb anotació, però com sempre participativa en l'apartat de rebots. El conjunt solleric va fer la feina en el tercer període, que se l'anotà per 15 a 21. En el darrer van estar més inspirades les aragoneses, que amb un parcial de 18 a 12 pretenien donar la volta en el partit, però ja no hi va haver temps. Les de Palma havien fet la feina i s'enduen el partit.
Avui migdia, la Vel·lesa de Palma, Catalina Sidé, ha rebut en el conjunt de l'EP del Palma Aquamàgica. El conjunt, encatxalat pel seu president, Miquel Ramis, i en tot el cos tècnic i plantilla esportiva, ha anat a l'Ajuntament de Palma, on han fet entrega d'una samarreta firmada per tots els components de l'equip a la Vel·lesa i en el consistori. Resultats, grup C de la Lliga EVA, 11a jornada. Tarragona, 60, Sant Josep, 62. Monzón, 75, Grup Hotel.com Muro, 84. Sant Pere, 85, Andorra, 72. Igualada, 96, Olesa, 85. Navàs, 97, Granollers, 63. Esplugues, 81, Opel Jovent, 76. Eivissa, 76, Mataró, 84. I Prat, 87, Montcada, 75. La classificació segueix liderada pel grup Hotel.com de Muro en 19 punts. Segueixen Prat i Granollers en 18. Montcada, Sant Pere, Mataró i Tarragona amb 17. Sant Josep, Navàs, Monzón, Igualada i Esplugues amb 16. Amb 15, Olesa i Opel Jovent de Ló. Amb 14, Andorra. I tanca també en 14, Eivissa. Coseissa Monzón, 75, Grup Hotel.com Muro, 84. El Grup Hotel es torna a col·locar líder en solitari del grup C de la Lliga EVA després de guanyar a la complicada pista de Los Olímpicos de Monzón. El conjunt aragonès va haver de claudicar davant la superioritat del conjunt de Xavi Sastre, un conjunt que en el primer parcial se denotava per 16 a 20. Els morers varen tenir tot l'arsenal ben disposat. Prova d'això és que 6 homes varen estar per damunt dels 10 punts. Destacar l'actuació de Pau Jiménez en 16 punts i una bona targeta de tirs de 2. 5 de 6 va ser la targeta que presentà el mallorquí. També va estar inspirat José Mari Pedrera amb 4 de 7 des de més enllà de 6-25. Tot això feia que el conjunt blau se n'anàs amb avantatge en el descans 26 a 34. Els morers dominaven a l'apartat de recuperació de pilotes, en varen recuperar 13 i varen treure profit de les 15 pèrdues que va tenir el conjunt aragonès. La cosa dels rebots era cosa de Víctor Alemany i del conjunt aragonès. 10 rebots d'Alemany i 41 totalitzaren els montisonants, però això no fou prou per posar en evidència el Muro, que se notava el tercer parcial per 16 a 23. En el darrer, el Monzó va intentar reaccionar, però el mal ja estava fet. El grup Hotel havia fet tres quarts molt seriosos, sobretot en defensa i en batacs prou clars. Prova d'això és el 48% en tirs de camp que varen tenir el de Xavi Sastre i destacable la targeta de tirs de 6-25, 48% també del conjunt Moré. En el darrer, se va notar el Monzón, 33-27. Però, com dèiem, el mal ja estava fet i els punts volaven cap a Mallorca. El grup Hotel se torna a col·locar com a primer classificat gràcies a l'ensopegada una altra vegada del Guinea Granollers. Resultats de la quarta jornada de la primera divisió masculina. Sant Lluís, 92, Calvià, 83. Alcúdia, 88, Ciutadella, 78. Bàsquet Pla, 106, Ferreries, 52. Metalúrgiques Marín, 77, Standing Porreres,
85. Esportles, 71. Sa Pobla, 67. Aqua Màgica, Serenal, 87. Ses Salines, 57. És el partit que tenen en imatges. Boscos, 79. La Salle Mó, 71. The dance floor, so yo, what's up? Hands in the air, come on, say yeah. Everybody over here, everybody over there. The crowd is live and I will do this food. Party people in the house, move. La classificació l'encapçalen Aqua Màgica Serenal, amb 8 punts juntament amb Standing Palma Porreres, amb 7, Metal·lúrgiques Marín, Alcúdia, Ciutadella i Esportles, amb 6, Bàsquet Pla, Sant Lluís, Ses Salines i Boscos, amb 4, Sa Pobla, Calvià, Ferreries i tanca, també en 4, La Salle Mó, Menorca Bàsquet. Agent de bàsquet, qui no pot faltar, una persona molt habitual a les pistes. Xavi Sastre, un entrenador prou conegut a nivell del bàsquet a les Illes Balears. Ha entrenat femení, ha entrenat a nivell d'autonòmica, ha entrenat a dins primera, a dins l'EP, i ara a Eva en el Muro. Xavi, bones. Hola, què tal? L'experiència no te'n manca. Ara està per tot bueno, i ara a Muro, amb una experiència que ja dura 2 anys. Sí, jo crec que és positiu. Quan estàs més d'un any en un puesto és perquè normalment ha anat bé i la gent està contenta, no? I jo també, jo no tinc res que dir, tot el contrari. El club s'està portant molt bé en tot el que necessitem, s'està portant molt bé en jo, i jo estic molt satisfet de dirigir aquest equip. A dins de la carrera professional, un punt marca un poc la teva partida com a entrenador ja dins un camp més professionalitzat. Va ser aquell vespre que el Draguin que va decidir que tu substituïssis a Samaniego. És cert, però no exactament així, perquè jo vaig substituir a Samaniego en 10 derrotes i aquell any sí que se va salvar l'equip. És que jo a vegades em sap greu perquè pareix que només se'n recorda, i ho entenc, perquè no el mateix mantenia la millor categoria, que era no lo normal, sinó sabien que seria sofriguent, però sí que va ser normal mantenir aquella categoria aquell any quan vaig agafar l'equip amb 8 derrotes de 8 partits jugats. I els 2 primers partits que jo vaig dirigir pues, van perdre, i els 11 partits pues, van guanyar dins Saragossa. No? Va ser un any molt sofrit, i que de 20 partits pues, van guanyar 12 i van mantenir la categoria. I el que sí que és cert és que després se'n recorda més, i jo ho tenc clavat en el cor, i és una cosa que tenc una deuta pendent en la gent d'Inca. Espero que, bueno, ja veurem, això dona moltes voltes, no? No t'ho tenen en compte. No t'ho tenen en compte. No, tot el contrari. Jo vaig a Inca i és com està d'Inca meva, O sigui, des del directiu, la gent, el aficionat, no hi ha ningú, o jo no m'he donat compte de que no me saludi, de que no estigui per jo, de que no me demani com va el meu equip, de que no me demani inclús per la meva família i gent que ni conec, o sigui que no. No m'ho tenen en compte ni molt menys. Segur. El que passa que jo sí que ho tenc en compte, ho tenc clavat, i sí que m'agradaria pues, que, no sé, olvidar-me quant antes d'això. Va ser un caro greu. Va ser de port. En el futbol pues, entra o no entra, peguen el post i entra, o peguen el post i no entra, i aquí, pues, arribar en el playoff, en el quin partit, i tenir el balón de possessió per guanyar, i que li robin el balón en el Barça nostre, i mos guanyin de la manera que mos van guanyar, pues, va ser un cop molt dur. Però això és des de port. Bé, però a partir d'aquí en Xavi Sastre s'ha anat fent un poc entrenador dins el camp més professionalitzat, i totes les experiències ajuden. Sense dubte. Jo aquell any puc dir que entre en Àngel Cepeda, en Willy Villar, el que vaig aprendre amb en Olieta, el que vaig aprendre moltíssim en Navós, tot això m'ha ajudat segur pues, per de cada dia intentar fer les coses millor, o almenys jo penso que és millor. Hi haurà entrenadors que el meu sistema d'entrenament no agradarà, i altra gent pues, agradarà, no? Jo penso que totes les experiències ajuden, i les experiències que vaig tenir a Inca, i si és que tengudes entrenant, com tu has dit abans, a femení i a juvenils i tot això, són experiències que sempre ajuden, sempre.
Bueno, enguany parteixen amb una ratxa. Evitat 5 darrers jocs. Hi ha una reestructuració per mig i aquí ningú hi vol caure. Exacte. O sigui, si tu mires ara mateix la classificació del grup d'Eva, el que està clar és que va antepenúltim. No són 3 partits guanyats, 2 o 3 partits guanyats. O sigui, està a 2 partits nostres. Què vol dir? Que tothom s'ha reforçat, tothom no vol baixar. Seient, bueno, pues sí, hi ha 3 o 4 equips que sí que pensen en 600, però el reste pensen no baixar i s'han reforçat per això, per no estar entre aquests 5 de res, no? L'altre dia a l'Eivissa guanyen el Navas, el Prat a l'anterior va perdre no sé contra qui, nosaltres guanyem en el Mataró i després el Mataró guanya dins Sant Josep de Badalona, que duia 3 partits jugats, 3 guanyats. Jo crec que enguany seva, grup C, és tal vegada l'any més difícil de tots els que ha hagut, segur. No te queixaràs de grup. Dos veterans com en Pedrera i com en Pau Jiménez fan les coses molt més fàcils. La veritat que sí. M'estan ajudant moltíssim, tant un com l'altre. La feina de l'equip o del vestuari pues ja les deixa ells, perquè és quasi feina seva, però que la fan sense voler, sinó perquè com se senten per ser veterans, perquè ho són. Més que veterans, jo a vegades les dic que donen Pablo un poc vell, no? 36 anys. Però bueno, estan en un estat de forma excepcional. Són dues persones que tothom dins aquí les respecta i jo som el primer. Bueno, Xavi, en què va la temporada parlant de fase de centre dels dos? Bueno, ojalà que sí, però han de ser realistes. Ara estem en una ratxa, hem agafat la pretemporada tan bona que vàrem fer i aquesta ratxa, no de victòries, però sí de bon joc, i l'hem d'aprofitar, no? Fins quan durarà? No ho sé fins quan durarà. Però quan tant arribem a ser 12 o 13 victòries, que és per garantir quasi segur la permanència, a lo millor qualque victòria més se necessitarà, perquè en guany baixant 5, pues, a lo millor qualque victòria més. No? Però quan tant l'aconseguim, millor. I després ja ho veurem. Molt bé. Vinga. Que vagi bé. Molt bé. Moltes gràcies. We'll be right back.